L'experiència d'usuari no és quelcom que és només responsabilitat dels dissenyadors dintre d'una empresa que fa producte digital. Llavors, els dissenyadors no només fem el disseny del producte digital, sinó que fem el disseny de l'experiència en general, però col·laborem amb totes les disciplines de l'empresa. Estem competint en un mercat que tenim players que són de tot arreu. Fer disseny d'experiència d'usuari, disseny de producte centrat en l'experiència dels teus usuaris i clients, el que et fa és que puguis detectar millor quines són les coses que has de posar a producció. Per medir l'èxit del producte, en general, a mi m'agrada més parlar de mètriques de producte. En funció del tipus de producte tindrem diferents tipus de mètriques. Hola, soc el Víctor Solà i he vingut a entrar en matèria. Sobre per què experiència d'usuari a dia d'avui és tan rellevant, jo el que us deia és que hem de fer una mica d'història i entendre d'on ve la disciplina de disseny de producte digital. Ens remuntem al principi d'internet, l'evolució dels primers productes digitals, però també amb l'adveniment del mòbil i els iPhones sobretot, això ha explotat. Al final, el punt de contacte principal a dia d'avui de les empreses amb els seus consumidors és a través del mòbil, és a través de l'experiència digital, i això ha fet que el disseny d'aquests productes i serveis digitals sigui molt, molt important. També hi ha tot el tema de la competitivitat. Ara estem competint amb tot de companyies globals, hi ha un procés de globalització que ha començat fa molts anys i que ara és molt més evident, i per tant estem competint en un mercat que tenim players que són de tot arreu i diguem que aquesta presència digital, afegint-hi el tema de la competitivitat a nivell global, fa que l'experiència que la gent té amb aquests productes hagi de ser òptima. Estàs competint amb gent que ho fa molt bé a tot arreu i bé, per això diguem que tot el disseny de l'experiència, tot el disseny visual d'aquesta experiència s'ha transformat en quelcom molt important. Quan parlem de producte digital parlem de moltes més coses, que no només l'experiència d'usuari o com és el visual o la user interface del producte. En els entorns professionalitzats en els que ens movem, hi ha moltes disciplines que treballen de forma conjunta perquè aquests productes i serveis siguin competitius. I tenim gent com la disciplina de producte digital pròpiament, Product Management, tenim la gent d'analítica de dades, estem en un món on tot es pot medir i en el món digital molt més, i per tant tot el tema de l'analítica de dades és un tema superrellevant. Tenim el tema del màrqueting, com portem aquests productes al mercat, com els promocionem, com els diferenciem de la competència. Per tant, hi ha moltes disciplines que treballen de la mà per millorar l'experiència d'usuari. L'experiència d'usuari no és quelcom que és només responsabilitat dels dissenyadors dintre d'una empresa que fa producte digital, és una responsabilitat compartida entre tothom. Al final, part de l'experiència també, per exemple, és com ens relacionem amb l'equip d'atenció al client, i això també es pot dissenyar. Llavors, els dissenyadors no només fem el disseny del producte digital, sinó que fem el disseny de l'experiència en general, però col·laborem amb totes les disciplines de l'empresa i, de fet, intentem que la definició d'aquesta experiència sigui a través d'equips multidisciplinars. És a dir, hi ha gent de tecnologia, hi ha gent de dades, hi ha gent de producte digital, hi ha gent de màrqueting, que tots, d'alguna forma, col·laboren en definir com ha de ser l'experiència d'ús d'un producte o d'un servei digital. Jo crec que a dia d'avui quasi totes les empreses són conscients de la importància de la definició dels seus productes i dels seus serveis, tant en l'àmbit digital com en l'àmbit offline. El que passa és que hi ha empreses que no tenen tants recursos com per dedicar-li més foco. En general, per aquestes empreses que no tenen tants recursos, l'argumentari, per convèncer-los de la importància de posar-hi recursos va una mica lligat al que hem respost també a la primera pregunta. Estàs competint contra gent que ho fa molt bé, si no et poses al dia i dediques esforços a polir com és l'experiència dels teus productes i dels teus serveis digitals, estàs en desavantatge amb els competidors. També per empreses petites, el que passa és que tenen pocs recursos també per desenvolupar aquests productes. Llavors, diguem que fer disseny d'experiència d'usuari, disseny de producte centrat en l'experiència dels teus usuaris i clients,
el que et fa és que puguis detectar millor quines són les coses que has de posar a producció. És a dir, amb un petit esforç, el que pots és entendre si una cosa té sentit o no fer-la, no? Si tu et dediques a posar recursos a una cosa que després els teus usuaris no faran servir o no entendran, estàs llançant recursos a les escombraries, no? I en aquestes empreses tan petites on els recursos són molt preuats, doncs això és un argumentari clar. Quan em pregunten com medeixes l'èxit d'un disseny o com sabem si un disseny està bé, al final qui mana és el consumidor, qui mana és el client final, o qui mana és la persona que està fent servir el servei, si estem parlant, per exemple, de l'àmbit públic, no? On potser no hi ha una transacció final. Per tant, tenim diferents tipus de mètriques quan estem avaluant productes i serveis digitals. Hi ha mètriques més lligades a l'experiència. Una d'elles pot ser, per exemple, el Customer Satisfaction Score, el CSAT, que és una mètrica que medeix la satisfacció dels usuaris en un punt concret o en un moment concret de l'experiència amb el producte o amb el servei. Aquesta és una mètrica que, per exemple, amb el cas d'un servei d'atenció al client, no? És la típica pregunta que ens fan quan acabem la trucada i ens diuen si hem sigut capaços de resoldre el nostre dubte o quan satisfets estem amb la interacció que acabem de tenir amb el servei d'atenció al client, no? Aquest és un tipus de mètriques. Estava posant l'exemple d'una part més offline, no? de com es medeix en un servei d'atenció al client, però és una mètrica que podem incorporar també dins dels productes digitals. A través d'un petit qüestionari que podem llançar amb una eina de qüestionaris, podem medir, no? La satisfacció en concret amb un punt de l'experiència digital. Això seria una mètrica clàssica més d'experiència d'usuari. Per medir l'èxit del producte, en general, a mi m'agrada més parlar de mètriques de producte. En funció del tipus de producte tindrem diferents tipus de mètriques. Normalment en tindrem una que serà la North Star Metric o la mètrica més important, no? I és per la qual quasi tots els equips de la companyia intenten optimitzar. En el cas, per exemple, de Spotify, podria ser el número d'hores que la gent està connectada intentant sentir. Al final, t'apropes a un producte o un servei digital amb la intenció de fer alguna tasca en concret o de resoldre algun problema en concret. La mètrica que medeix com l'usuari és capaç de solucionar un problema o una tasca en concret per cada un dels productes i serveis és la mètrica que hauria de ser la mètrica clau, no? Després tens un conjunt de submètriques que poden arribar a ser molt fines, no? I que poden arribar a medir parts molt concretes de l'experiència, pensant en, per exemple, una online travel agency, no? Una agència de viatges online, no? Doncs pots arribar a medir coses tan concretes com quin és l'ús de cada un dels filtres, etc. És una cosa que en general ens preocupa als dissenyadors perquè, com a moltes altres disciplines, el que està passant és que la nostra forma de treballar està canviant, no? Diguem que el que està provocant l'arribada de la IA és que el treball potser una mica més tàctic està començant a ser substituït amb l'ús d'intel·ligència artificial. Ja hi ha eines que t'acceleren moltíssim el procés de definició d'una solució a nivell de com es veu a la pantalla, no? A nivell de user interface, però el treball del dissenyador va molt més enllà que no només aquesta part final de dissenyar com és una pantalla, no? Com a dissenyadors d'experiència d'usuari el que fem és intentar entendre molt com pensen els clients, no? Fem molta investigació. Llavors, tota aquesta part més d'entendre com pensa, com actua la gent, quines són les seves necessitats, quins són els seus problemes a l'hora d'interactuar amb un producte o amb un servei, és una part que és intrínseca a la nostra feina, que és potser una mica més estratègica i que encara no ha estat substituïda. Segurament la pots accelerar a través d'eines d'intel·ligència artificial, però encara no ha estat substituïda. Una altra cosa que està passant també és que estem canviant la forma d'interactuar amb els productes i amb els serveis digitals. És a dir, la interacció per veu, no? Amb agents IA o amb tecnologies d'intel·ligència artificial és alguna cosa que està avançant molt, no? I d'alguna forma veig que en el futur hi haurà diferents tipus d'interaccions amb els productes i serveis digitals i n'hi haurà algunes que avui dia fem a través d'una pantalla que segurament les acabarem fent per veu, no? Llavors, aquí el paradigma canvia també bastant pel dissenyador. Ja no estàs dissenyant una pantalla, estàs dissenyant més un sistema, correcte? I per tant, el nostre focus va variant. Ja no parlem tant del disseny final del producte digital, sinó més del disseny de l'experiència del sistema
que està per sobre. Parlàvem de l'impacte de la IA, no? I d'aquest canvi que està havent-hi en la professió, no? Les feines una miqueta més tàctiques estan canviant i tendeixen a desaparèixer. I el que a mi m'agrada pensar, no, és que el focus se'ns posa un altre cop a la part més estratègica. No? Moltes vegades també en el passat com a dissenyadors ens hem obsessionat molt amb quin és el resultat, la visualització del producte final i hem deixat de banda la part una mica més estratègica d'entendre bé com pensen les persones, com es relacionen amb els nostres productes, etc. No? Llavors jo crec que d'alguna forma estem tornant una mica als inicis, en aquesta part una miqueta més estratègica, obsessionant-nos menys en com es veu el producte final i posant-nos en un plànol més estratègic. Per tant, s'obre un món també d'oportunitats, no? de tornar a treballar i fer una feina més estratègica i menys tàctica. Parlem d'intel·ligència artificial, parlem de quines són les noves tendències. No? Sí que hi ha un canvi també que crec que s'està donant, que és el tema de l'ètica, l'accessibilitat i la inclusió. No? Accessibilitat i inclusió són coses que es venen parlant de fa temps, però amb l'adveniment de la intel·ligència artificial, la part ètica, no? És una cosa que als dissenyadors ens preocupa bastant. No? Hem de pensar també com han estat construïdes aquestes eines, no? Com s'han alimentat de les dades o com s'han alimentat de les dades aquests models d'intel·ligència artificials. Llavors, hi ha totes unes consideracions ètiques on crec que els dissenyadors també tenim un paper. Al final, el que nosaltres fem és desenvolupar productes i serveis en benefici de les persones. No? Aleshores, tota aquesta dimensió de l'ètica aplicada al disseny, de l'ètica aplicada als models d'intel·ligència artificial, crec que és un altre àmbit en el que els dissenyadors ens haurem d'enfocar en els pròxims anys. Ve de l'origen d'internet també, no? Les normes d'accessibilitat fa anys que existeixen, però cada cop més, no? Els productes i serveis han de ser accessibles per tothom i és una cosa en la que també ens estem enfocant bastant a nivell de disseny. No? A la Unió Europea hi ha unes normes bastant estrictes, a més, com sempre tenim normes bastant estrictes per tot, però que són en benefici de la ciutadania. No? Aleshores, el tema de l'accessibilitat als productes i serveis digitals és una altra de les coses en la que els dissenyadors ens enfoquem. També l'ús de la intel·ligència artificial ens pot arribar a permetre, no? Fer productes més accessibles d'una forma més fàcil i és una altra de les tendències que veiem que s'està desenvolupant en els últims anys.